per això que aquest congrés obeeix a tres aspectes claus. Un primer aspecte, fixar l'ideari de més. Un altre aspecte, el segon, acordar el model organitzatiu de més. I finalment, un tercer aspecte que seria el de definir a grans trets quines seran les línies d'actuació a seguir per arribar a la Menorca del 2025. Més per Menorca neix per créixer i per ser majoritari i neix per aquesta transformació que ens havíem proposat. De que tal vegada dediquéssim molt d'interès i molt d'esforç i molta energia a les institucions perquè calia posar-les en marxa i ara toca el moment de mirar-nos també a nosaltres i un poc que Congrés aquesta mirada cap a dins per continuar fent feina i per tenir futur. Jo diria que ara toca enfortir més per Menorca a través dels aspectes que de Damià, és a dir, a nivell de diari, tenim el diari d'avui amb el qual ens van presentar, però volem un diari per el 2025. Va néixer amb l'ambició necessària, però també amb la proximitat i amb la voluntat d'estar a prop dels ciutadans, que va fer que realment la resposta fos una resposta molt positiva. Jo record quan en Manel feien campanya electoral i ratllàvem d'aquest objectiu dels 3 diputats per tenir grup parlamentari propi, ho dèiem, però la realitat és que ho vam aconseguir. Què volem que sigui aquest projecte, aquest congrés de més? El lema, les paraules no són mai gratuïtes, ratllem de persones i ratllem de futur. Per tant, el que volem és continuar sumant persones en aquest projecte. I ho volem fer amb aquesta, amb tota la humilitat del món i amb tota l'ambició del món també, per arribar al màxim de ciutadans. Jo m'agradaria, i és un objectiu que tenim tots, que un altre se senten identificats amb Més per Menorca, que es té com a principal objectiu les persones.